En el grau de Publicitat i Relacions Públiques he après a veure que hi ha dues branques. Hi ha la publicitat i les relacions públiques. En aquest grau aprens a fomentar la teva creativitat i organitzar events. També he après a crear missatges publicitaris impactants i innovadors que després es difondran en mitjans de comunicació, convencionals i no tan convencionals, com poden ser les xarxes socials. També he pogut veure el funcionament d'aquests mitjans, com seria la televisió i la ràdio. També ens han ensenyat a dissenyar cartells publicitaris i eslògans. En el grau de Publicitat i Relacions Públiques ens han ensenyat a veure que no només hi ha un únic aspecte, sinó que hi ha un ampli ventall de possibilitats que fa que siguem més professionals i més competitius.